És l'arribada del camió amb les més de 2 tones d'aliments que el Ministeri d'Agricultura ha enviat a Càritas d'Eivissa, una entitat que té i ajuda més de 2.000 persones. L'ONG va fer una crida fa 15 dies per demanar la col·laboració ciutadana perquè els seus magatzems eren ben buits. Avui són a vessar gràcies a la solidaritat dels eivissencs. Bon dia, i a Berlín s'ha inaugurat avui la Fira ITB, una de les cites turístiques més importants del món i que comença amb la preocupació del sector hoteler per les reserves alemanyes. Sí, els hotelers parlen d'una davallada d'entorn del 15% per a la temporada d'enguany, una caiguda que ha obligat el Consell d'Eivissa a fer aportacions extraordinàries a la seva promoció. A la capital alemanya, la política del govern de vendre les illes com una destinació sostenible ha rebut el suport de la ministra d'Indústria i Turisme i també d'alguns turoperadors alemanys. Dels 10.000 naixements anuals que registren a les Balears, només 66 es tradueixen en una donació de la sang del cordó umbilical, una teràpia que permet treballar amb cèl·lules mare per tractar leucèmies i altres malalties. Augmenta més d'un 6% la sinistralitat laboral a Menorca. De fet, segons dades de la Conselleria de Treball, és l'única illa on s'incrementa la taxa d'accidents a la feina, principalment en construcció i indústria. Mentrestant, a Eivissa es continua investigant la mort d'un submarinista mentre feia feina al port de Vila. Operació de la Policia Nacional a un centenar de bars de Mallorca contra el frau en els canals de televisió de pagament. Modificant receptors com aquests, els propietaris dels locals investigats s'haurien estalviat uns 100.000 euros en drets d'emissió de partits de futbol, com el d'ahir del Real Madrid. Bon dia, Dani. Avui en el temps dels esports escoltarem i també veurem Jorge Lorenzo. Sí, en una setmana en què comença el Mundial de Motociclisme, avui és el torn del pilot d'Honda. Hem estat amb ell a Madrid pocs dies abans de viatjar cap a Qatar, on diumenge es disputarà la primera carrera de l'any. Lorenzo estrena equip, moto i també il·lusions en un any en què afronta el repte majúscul de compartir equip i competir cos a cos amb el vigent campió de MotoGP, Marc Márquez. Lorenzo, va per totes. Tengo muchas ganas, mucha motivación. Creo que tengo una buena oportunidad de hacerlo muy bien y resurgir un poco de 2 años difíciles. El Mallorca Aridai, recuperat d'una indisposició, ja s'ha entrenat avui amb la resta de l'equip a Sombi Viloni. Vicente Moreno no vol perdre el tren del play-off i prepara el detall al partit transcendental de dissabte Somos contra l'Oviedo, rival directe per la 6a plaça. Punt final a l'hegemonia del Real Madrid a la Lliga de Campions. L'equip de Solari va encaixar una cruel golejada al Bernabéu i ha quedat eliminat. Derrota per 1-4 contra l'Ajax. Ni el gol de Marco Asensio va servir per evitar la desfeta. Va salpar del port de Palma fa 2 setmanes i mitja i avui hi ha tornat i ho ha fet amb les mans buides, parlant de l'Alan Kurdi, el vaixell de rescat de migrants flotat per l'ONG alemanya Sea Ice. Sí, anomenat Alan Kurdi en memòria del nin sirià que va aparèixer mort en una platja de Turquia l'any 2015. El vaixell ha patrullat tota la Mediterrània, però no ha pogut fer cap servei de rescat. És el darrer embarcació que opera en aquesta zona.